nosaltres l'Indescat és una oportunitat d'estar aquí en un clúster on està representada part de la indústria de l'esport català. Molt contents de formar part d'aquesta història. El clúster, sobretot, és un viatge vital, més que un viatge d'estiu, i per tant els 8 anys d'Indescat ens demostren aquesta vitalitat i continuem tenint nous reptes cara al futur, com és el tema de les startups, entre d'altres. Per tant, llarga vida a aquest clúster. Indescat representa el sector de l'esport, industrial de l'esport, el Coplev representa els professionals de l'esport, estem condemnats a conviure plegats. Somos una pequeña startup que nacimos en 2016, de solo 2 años, y estamos muy contentos de poder formar parte del grupo de empresas d'Indescat. Hem de trobar moments per compartir i col·laborar amb la resta del sector i encara que costa sortir del dia a dia, val la pena formar-ne part. La nostra aportació i la nostra capacitat de poder estar amb el teixit empresarial és un repte i també una oportunitat.